Screencast-O-Matic és una eina de captura de pantalla que es pot fer servir de dues maneres. Podem instal·lar-la al nostre ordinador o bé fer servir el servei en línia que tenen. Si premem la URL screencast-o-matic.com, trobarem l'enllaç per a començar a enregistrar. Després premerem Start Recording. Per a que tot funcioni correctament, haurem de tenir el Java instal·lat i actualitzat. Se'ns obrirà una finestra que hi podem arrossegar i canviar la mida de la pantalla sencera. També podrem definir una mida predeterminada o bé arrossegar els extrems del rectangle per a definir una mida concreta. També es permetrà decidir si volem enregistrar només la pantalla o també una miniatura de la nostra càmera web. La imatge de la càmera web la podrem arrossegar per a decidir on volem que surti. En el nostre cas, farem una selecció de pantalla més petita per a que no es vegi quins programes estem fent servir i col·locarem la imatge de la càmera a la part inferior. Podem també activar o desactivar el so del micròfon. Quan ho tinguem tot, premerem el botó d'enregistrament. El programa ens avisarà que encara que no veiem la imatge de la webcam, s'estarà enregistrant. Tindrem un compte enrere i començarà a enregistrar. Com sempre, a qualsevol enregistrament de pantalla podrem mostrar qualsevol cosa del nostre ordinador. Per a finalitzar l'enregistrament, premerem la icona de gravació i quedarà en pausa. Si volem donar l'enregistrament per acabat, premerem Done. L'aplicació ens permetrà decidir si volem publicar el vídeo directament a la seva web, a YouTube, o bé descarregar l'arxiu de vídeo al nostre ordinador. En el nostre cas, el descarregarem. Premerem Publish to Video File. Podrem seleccionar quin format de vídeo volem. Us recomanem el que surt per defecte, el QuickTime MP4. I premerem Save Video. Donarem nom a l'arxiu i esperarem que codifiqui. Aquesta aplicació és totalment gratuïta, però té una petita marca d'aigua a la part inferior esquerra. La durada màxima d'un vídeo fet amb aquesta eina serà de 15 minuts, totalment suficient per a poder explicar un programari o fer una presentació. Fins aviat!